Benvinguts i benvingudes al nou programa dels poetes catalans. Avui ens acompanya la Cíntia Sandoval. Hola, Cíntia. Hola, Neus. Hola a tothom. De qui parlarem avui? Avui parlarem d'en Josep Carner i Puig Oriol. Josep Carner i Puig Oriol va néixer en 1884 i va morir en 1970. Poeta, periodista, autor de teatre i traductor. És també conegut com el príncep dels poetes catalans. En la seva poesia, la tradició clàssica i futurística de Petrarca, amb el seu talent individual, li permet aconseguir una perfecció gramatical i jugar molt amb la llengua. Uneix totes les tradicions, però està més pròxim a la didàctica del segle XVIII. Ens pot llegir una poesia d'en Josep? Cíntia. Esclar, Neus. De lluny estan. Qui veiés quan l'estiu s'acomiada el camí, la serp blanca i somrient, i, al marge d'una cala refiada, el pàmpol mort sota d'un pi vivent. Qui veiés una dansa damunt l'era i una serra murada enllà de mi. Qui topes un aloe de torre entera o enmig d'un pedruscal un romaní. Més val, però, que aquests bedolls s'acari el meu esment i a aquest boiram su mort. En molts camins d'un temps, un port trobar-hi un àngel trist amb el seu glavi tort. Moltíssimes gràcies, Cíntia. De res, Neus. Fins aviat.